Hola. Hola. Bona tarda. Bona tarda. O bon Què ha vespre. passat aquesta setmana, David, el dilluns, dia 10? S'ha estrenat? S'ha estrenat el meu nou programa. Molt bé. A veure, no crec que fem la promo, però sí, el random No, però a feia l'X3. il·lusió, s'ha de Feia celebrar. molta il·lusió, estava L'última molt fase nerviós. sempre de tots els projectes és celebrar. Sí, s'ha de celebrar, s'ha de celebrar, ja ho celebrarem, però això Però, res. sí. Avui, Crec que estic tan avui... tranquil que ja... És que Clar, aquí, clar. això... És que és Sí. dissabte a la tarda, rato de Estic out. conversa... Com que és de dilluns a divendres, el Exacte, dissabte estic super exacte. out. Però gràcies per preguntar, per res. De Molt bé, res. molt bé, molt bé. Avui qui tenim? Avui qui tenim? Tu sempre vas Avui qui tenim? directe, eh? No mires de Exacte. fer una mica No, perquè de hem de fer... traveta, eh? Que No, se'ns home. acaba el temps, Clar, no? és que hem d'anar al grano. Si no, Vale. molesta molt. Anem al gran, vale? Exacte, vale. Signe d'horòscop, Xavi Sabater, signe d'horòscop. Sagitari. Què tal? Com veieu? Sagitari. És que som molt iniciació, o sigui, estem aquí que preguntem l'horòscop a tothom, A veure, però no Xavi tenim les característiques de Sabater. Jo cadascun, tampoc tinc ni llavors. idea. És bàsicament per dir, oh, fer la cara rara de dir, no, però en No, veritat, jo tampoc tinc ni no idea, tenim. eh? Sé que sóc Sagitari. Sagitari és el novè signe del zodíac, el qual és travessat pel Sol entre el 22 de novembre i el 27 de desembre, aproximadament, i segons l'any. De final d'any ets, El seu llavors. planeta regent és Júpiter. Veus? Els De seus lo más colors... grande. Xavi, ho ha portat, Xavi, eh? sí. Els seus colors són el morat, el lila i el porpra. No sé què és el porpra. T'agrada el morat i el lila? M'encanten. No, no luzco, No, no. no, no. No, avui... Precisament No passa avui no. res, no passa Ah, res. No avui va ser teníem ni just. idea que era el color preferit dels sagitaris. Una cosa més que Bueno. sabem, no? Però a part de l'horòscop, quina xarxa social t'agrada més? Així, per introduir-te, Pim pam, preferències... no? El TikTok. Clar, anava en TikTok. directe a TikTok. O més Clar. gruix tens de Sí, o seguidors, sigui... de facultats i de tot, oi? I és el que més m'agrada. És on més temps passo, dedico. O sigui, Instagram sembla també molt top, però bueno, al final on em dedico és TikTok. Sí, exacte. Et t'hi dediques i tens 500.000 seguidors, està superxulo i ets molt universitari, eh? Quan fa que estàs a TikTok, de fet? Doncs fa un any i un parell de mesos, més o Fort, eh? menys. Has anat molt fort, Sí, eh? sí, sí. Has fet una bona recollita, eh? No, no està gens malament. No. Mig milió, és que es pensa Mig que el milió de Dani és mig persones. milió de En persones un són any és... 5 o 6 Camp Nous, crec. Buah, Ui, ui. I ostres. imagina't, ara que és el vell, quan el faran gran ja serà diferent, però ara que és tan petitot... Bé, tu mires les estadístiques, perquè a vegades és curiós. A mi, per exemple, em segueix una mica més de tant percent de dones que no pas d'homes. A mi també, Com a sí. En el meu dada, eh? cas, És més sí, exagerat, són 70% dones i un 30% homes. jo no entenc què passa amb els homes, eh? No sé, no els Potser no estan agrado. a TikTok, Poder a estar en més a el més. TikTok Sí, futbol, és perquè són aquests... FIFA i poco más, Sí, no? no? Dembélé i ja està, no? Home, jo Bueno, crec que està també bé. s'ha de dir que la majoria, per, o sigui, la major part dels usuaris de TikTok crec que són noies, o almenys que t'identifiquis com Però és a que és raro, dona. perquè amb lo gran que està l'aplicació... Sí, o interactuen més, o Sí. no sé ben bé per què és, però sí que Curiós, noto curiós. aquesta diferència heavy. I com ho portes? Portes bé el TikTok? Què mires de ser freqüent cada dia o... Intento pujar un vídeo cada dia. Abans, quan vaig començar, sí que era molt més exigent en aquest Què sentit. feies, dos cada dia? Feia tres, però vídeos molt més Mama curts. meva. Al final, quan és un Ja. àudio que ja està creat, són 3 minuts gravar-ho, posar T'ho pots currar molt al pop. més. Ja. I ara que hi faig vídeos més currats és un al dia i si hi ha un dia com per exemple avui que pel que sigui em surt això i no puc gravar, chill, I no tens ho alguns publico. pregravats o no? No, No? vaig al dia. Al dia. Sí, I et sí, sí. fas Quin home més guions o intens? ets del dia al dia moment? Bueno, durant el dia, dies anteriors, si em ve alguna idea, sí que ho apunto i al mateix dia, a l'hora de gravar, em faig un guió ràpid i ja està, però no m'ho penso gaire. Val. Doncs hi ha vídeos que són els que més et caracteritzen a tu, que bueno, representes facultats, Sí, val, són de la aquests universitat. últims TikToks que has Que penjat que heavy, eh? Bona sèrie, eh? s'han Us ha agradat? viralitzat molt. L'heu vist? Està molt Ens ha ben agradat, pensat, ens ha està molt agradat. xulo. Ja el públic llavors que obtens és el més universitari, diguem-ne, perquè és amb el que s'identifica. Sí. Està molt xulo, la veritat, i ho claves molt. I és que això, és que has de pensar molt bé, perquè un no sent en aquestes facultats, Com com es... t'informes? Com t'informes per Bueno, saber? Típic perquè... anillo, eh? Típic Ja, sí. Aquí... No, aquí el que... El hàndicap és que jo he canviat molts cops de carrera. Soy una persona de veo una serie, quiero ser eso. Buah, la teva mare deu estar devastada. Tants Llavors, canvis. alhora, bueno,
més o menys sé el que... I a més, parlo de tòpics. O sigui, clar, si tens amics que estan en una facultat, alguns en una altra, coneguts, tal, parlo de tòpics, parlo de les facultats, de com es veuen des de fora. Hmm. Clar. No, però també és difícil d'agafar-les. O sigui, sí que és cert que hi són els tòpics, però a vegades no els identifiques fins que algú no et fa un TikTok i dius, és veritat, això. Perquè a mi m'ha passat, eh? Yeah. Sí. I la gent t'ajuda als comentaris una mica en dir, va, ara fes un d'aquesta altra facultat. Sí. I, per exemple, poso algun exemple, saps de com són? Sí, s'han passat també, eh? O sigui, hazme ingeniería aeroespacial. Bueno, a ver, tranquilo. Mamma mia. Tranquilo, química, no sé què, no sé quant... Jo... Clar, quina hi ha és la carrera d'això? Sí. Quina és la facultat, bueno, la carrera que t'ha costat més de clitxar? Uf, jo crec que a mesura que avançava els episodis era una mica més rebuscat. Les últimes crec que van ser comunicació audiovisual, màrqueting i publicitat, i una, no me'n recordo ara, i em va costar una mica més pel fet de que, bueno, pues, era com ja porto unes quantes... A ver qué hago, cómo sorprendo. Ja. I com ho diferències, que no tingui masses coses similars clar. Entre un i altre, sí. No? Perquè potser clar. Hi ha algunes que s'assemblen sí, entre elles. Criminologia, és la que em faltava, criminologia okay. I dret, vaig fer una broma semblant. Però, bueno, al final hi ha assignatures que comparteixen. O sigui, és el que hi ha. I ara t'has decantat per alguna? Estàs estudiant alguna carrera? Jo estic estudiant ara comunicació. Comunicació audiovisual? No, comunicació a seques, estic a la UOC. Ah, vale. I, o sigui, comunicació a seques. A seques. Després a veure on tiro, si màrqueting, si publicitat, si relacions públiques, periodisme... Caram. Sí, sí. I llavors, a part d'aquests vídeos de la facultat, també tens vídeos, per exemple, imites a la teva nòvia, que li agafes la seva roba. S'enfada gaire o què? Fas malbé la roba per culpa de posar-te-la tu. I demano perdó. Bueno, molt bé. Doncs, anem a parlar d'un altre tema, i és que tens unes destacades al teu Instagram. Ai. On ets un xico... Reflexió. De reflexió. Hòstia, Xavi, hòstia, aquest cantó no el coneixien de tu, no? Perquè vas a TikTok i llavors et passes a Instagram, et passes com a l'altre cantó. El otro Xavi. El més introvertit, el més... Un... Clar, perquè... Que fuerte. Són sí, dos, és que sabis? Jo abans de començar amb TikTok, bueno, a mi m'agrada molt el desenvolupament personal, la filosofia m'encanta, de fet el meu germà estudia filosofia perquè li vaig ensenyar en el seu moment un dels meus mentors en aquest camp. I bueno, jo vaig començar a Instagram posant vídeos, o sigui, pujant vídeos reflexius, on jo parlava, on jo donava la meva opinió, jo què sé, del que fos. O sigui, més una faceta reflexiva. Que fort. I, doncs pues mira, al final va sortir pel costat de l'humor i pues, no volia deixar... No, home, no, si t'hi sents còmode en els dos àmbits. Clar, no perquè en l'humor, llavors, hi ha un rerefons de reflexió en alguns dels vídeos que has fet. Yeah. En alguns sí. Sí, però no m'ho prenc... Bueno, soc una mica d'humor... Muy blanco, chill, tranquilo. Del chill. I si després puc utilitzar el pes que et dona els 500.000 seguidors i la veu que et dona per encaminar una miqueta pues, la filosofia de vida que jo tinc, doncs millor. Ja. Ja. Perquè és que és això. Clar, llavors vas al Twitter i dius, ostres, Xavi... Que bé, és un Xavi que pensa. Escrius molt sovint, poder al final ens fas algun dia un llibre, saps? Ho vaig pensar. De fet, vaig començar una novel·la. Oh! Però se me trabó el final. No vas... No. O sigui, la tenies quasi completa quasi, fins claro, que... Claro, però si li falta el final a la novel·la... No, però... No la puc treure. Clar. I no tens en ment acabar-la? Crec que no, perquè va ser en un moment diferent de la meva vida. Em va solucionar també un problema que em va sorgir en aquell moment de la meva vida. I crec que és una manera també de tancar-ho. Sense bueno, tenir final, una manera de tancar. Va quedar-se allà. Només ell el puc llegir, saps? Sí. Que es reflexava, es reflexava molt la novel·la amb la teva vida personal. Uau. Sí. Llavors, potser era una mica diari al final. El prota es deia Xavi? No. Típic que li canvies els noms, però és la mateixa història. Sí, era... Em veia molt reflectat el personatge i va ser com, uah, de veritat, vull treure això? És com muy... Quan fa de la novel·la, més o menys? Doncs fa dos estius. Ostres. Sí, vaig començar l'estiu que tenia lliure i taca, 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 i vaig quedar al final que digo, bueno, ¿y ahora qué hace? Però la conserves encara. Sí. Clar, perquè potser a lo millor estàs vivint al final i al cap d'uns anys. Exacte, estiguis a la teva etapa. Si la trec, ho diré. Farnés, he tret la novel·la. D'acord, m'ho apunto, eh? Vinga. Ens apuntem. David, ens apuntem, la de la novel·la. Sí, clar. Sí, no, perquè en el final és el que passa. No t'ha passat que les novel·les, o sigui,
al cap d'un mes, bueno, ja ha passat un mes de l'última vegada que ens vam veure, avui ens tornem a veure per primer cop, no sé què. Clar, en veritat, un mes a la vida real són 30 dies que et vius. Sí. Llavors, sí, potser som... pot passar que al cap de 5 anys acabis la novel·la. Pot ser, sí, sí. La si Pilac. Com acabar-la? La típica Pilac. Si la vida em dona la lliçó, la lliçó? Lliçó. Sí. Perdoneu, eh? Tranquil. En castellà és la lecció. La lecció. La lliçó que volia transmetre, l'acabaré, 100%. Ja que estem una mica tubets, perquè estem una mica tubets, Farnés? Sí, avui... Xavi. Sí? Què ha passat? No, que estem tubets. Oh, clar, la conversa ha portat cap a... Alegria. També hem vist que ets un noi de tatus. Sí? Home, es veu. Es veu, ets un noi de tatus. No cal tapar-los, no cal tapar-los. Ens pots explicar si tenen algun significat en concret? Vale, per mi s'hi quedava molt l'atenció. Vale, m'aixeco les mànigues i decidiu i us explico. Ah, sí, vale. Decidiu i us explico un. Ah, vale, o sigui... Sí. Uau, tens molts, eh? Bueno, 8 o 9. Pocos. Poquíssims. El dels ocells és molt maco. Quin és el primer que et vas fer? El primer és aquest. És... La frase. Sí, és Ama il tuo caos, és Ama tu caos en italià. I va ser per la novel·la d'Albert Espinosa, no sé si el coneixeu. Sí. Vale, de Ama tu caos, El mundo azul. I va coincidir que el vaig llegir a Itàlia. Està en Itàlia, de vacances amb la meva família, i em va marcar, perquè bueno, tracta el tema de la mort, que és, de fet, del que parla la meva novel·la. Xavi, todo quin home. Todo hila, eh? Sí, sí, sí. I bueno, doncs... em va ajudar en aquell moment, i aquell llibre, i ahí està tatuau. Uau. Molt bé. I la gent... Va, anem a sortir una mica d'aquest... Vinga, va, dale, dale. Vinga, ara anem més cap a... A veure, la gent, què és el que més et comenta als vídeos de TikTok? Fora de temes de facultats i coses. El que més em comenta... És algun hater en concret? No. Hater? No. I m'agrada. És sorprenent. És sorprenent. Llavors et diu... Hi ha gent que diu, quan tens haters és quan realment estàs fent alguna cosa bé perquè no agrada a tothom. No, no, perquè a TikTok crec que barregem molt el fet de l'humor no tiene límites i és aquí on surten els haters. Quan algun vídeo viral pugui molestar algú. No. Però si el meu humor és tan blanc que al final és molt quotidià, molt tal, per què haig de tenir un hater? Clar, si no ofens a ningú, al final, doncs no. Clar, no sí, sortirà, no... Que potser algú molt floreta es pot ofendre perquè... Bueno, un vídeo de la facultat. Que no sóc així, eh? Sí, ha passat. Ha passat? Ha rebut... Passat. Quin és el comentari? Sí, hi ha algun comentari? Vaig veure un duo al fet de comunicació audiovisual que feia la broma aquesta de veient pel·lis. A comunicació audiovisual no veiem pel·lis. No veiem pel·lis. I fem tal, i no sé què, i no sé quants, i filosofia i tal. I jo, bueno. Vale. És un vídeo d'humor. Cal recalcar, subratllar. Que guai veure pel·lis. Llavors el comentari que més reu és... Eres l'hòstia i poc més. Et puja els ànims, llavors. Sí, no? Ah, fantàstic. Amb 100 likes, aquest comentari. Clar. Aquest comentari 100 likes. Clar, puja cap amunt. Eres mi padre, totes les coses. Sí, és una meravella. Sí. Hi ha algun comentari o alguna anècdota de TikTok que t'hagi sorprès, o sigui, que t'hagi marcat molt, no sé, algun duo o algun comentari... O persona, sí, un usuari. Buf. Perquè la teva nòvia no l'has conegut a través de TikTok. Ell et mirava abans? Sí. O sigui, em va conèixer per un TikTok, però no sabia que era TikToker. Era com... Entró a mi perfil un poco, bueno, que és TikToker, i le seguia antes... Bueno, una història, que no sabia que era TikToker. Llavors, ser TikToker, que heavy suena, no? Sí, una mica. Llavors, alguna anècdota així heavy... Bueno, el fet que em donin fotos, o sigui, ja per mi això és molt heavy. Molt, molt heavy. O sigui, que et parin i et diguin... ¿Me puedo hacer una foto contigo? Joder, ¿quién soy? O sigui... Per les facultats això passa? Clar, si el públic és d'allà, no sé, eh? No he passat per facultats, llavors. Encara no, potser et linxen una mica. Un dia passes per les facultats així de mulleres, sí, així? Sí, sí. Bueno, que amb algú em demani una foto. No, jo, va haver-hi una vegada, vaya liada. Sabeu aquesta gent que està per Plaça Catalunya i tal, amb el tema de la ONG i sí, que et paren... Bueno, jo tenia pressa, i va amb els meus cascos i tal, i passé fletxada i la vaig veure amb la carpeta que venia, tal, i li vaig dir, no, que tinc pressa. I estava el meu germà i em dice, Xavi, que te está pidiendo una foto. Ah. Sí, no volia la foto. Volia la foto. Perdona, voy, sí, claro. Sí, bueno.
Ja. Llavors, però clar, si perquè... això li passa a tothom, sí. Això de passar i dir, no, perquè és que tinc pressa o no, sí. Perquè no, ara mateix no m'interessa. Clar, no, també s'ha de respectar la vida personal, de, perquè en el fons ets una persona més enllà d'un personatge públic. Perquè tornant amb, el, amb això de la, quan hem dit, uah, soc tiktoker, hi ha gent que dir-se tiktoker no els agrada. Yeah. Tu quina connotació tens? A mi sí m'agrada, al final és el que... O sigui, és heavy perquè tu li dius a una persona, treballo a la ràdio, i és com, oh, muy bien, tal. Li dius, soc tiktoker i, com? Pobre desganat, no? Tal? Bueno, doncs estic vivint d'això. És el que hi ha, o sigui, soc tiktoker. Bueno, ha d'haver-hi un canvi de paradigma i ja està. De, bueno, pues, és el que hi ha. Ara mateix està bastant normalitzat. Sí, sí, jo crec que va normalitzant-se, però encara queda. Clar, sí que és cert que hi havia certa jerarquia entre xarxes socials, o sigui, deia, soc instagramer, llavors era com, vale, ets tiktoker, el vulgar de los vulgares, llavors... A mi, oye, em dedico a TikTok, pujo TikToks majoritàriament en comptes de post a Instagram, soy tiktoker, sí. Però Instagram també penges fotos, eh? Te gustan? Estan xules. Estan fetes per fotògrafs, eh, a més a més. Sí, moltes de les fotos sí, però hi ha algunes que són selfies així, tontorrones... T'agrada cuidar el feed d'Instagram? Sí, però és difícil. Perquè és que, clar, si tu compleixes cada tres posts que et surten en la graella, que siguin del mateix color, i llavors en penges un altre i no en penges tres seguits, se't queda allà mig penjat. Sí, és que no m'hi ratllaria. És un curro, eh? Ja, i al final el que la gent diu és això, que al final la gent el que més veu és directament des del feed, llavors no se't posa el perfil de mirar això. I a mi m'agrada molt més fer el tonto que no fer-me fotos. Si jo de professió soy tonto, i m'agrada fer el tonto a TikTok. Però tonto no ets, perquè ets molt llest, eh? Bueno. Vas escriure una novel·la. Clar, més... Jo penso que jo estic escrivint una novel·la. Has pensat algun cop de fer algun tipus de contingut fora d'humor o com... pensar com ho podrien rebre la gent? O sigui, què creus sí. si canviessis una mica de cop i volta? Vull mantenir el tema de l'humor. Sí, perquè jo vaig adonar-me que l'humor és molt important a la meva vida i és com un... Un pilar bastant important. Llavors, és una cosa que vull mantenir, que si surt pel que sigui un altre tipus de contingut, ea, pa'lante. O sigui, el tema de la novel·la, que si surt un altre un llibre o el que sigui, pa'lante. Molt bé. Doncs Xavi, un plaer que hagis vingut aquí amb nosaltres avui. Ens has fet reflexionar molt. Sí. Em llegiré la teva novel·la. Si surt. Quan et passis. Si surt. I res, que moltes gràcies, et seguirem veient i, bueno, jo no, ara mateix no estic en cap facultat, però... Però el dia que hi estiguis li passes la carrera... Sí. O pots fer episodis de cicles. Ho he pensat. Sí, batxillerat. Batxillerat. Cuidado, eh? Tampoc se n'han batant, eh? Exacte, exacte. Ho he pensat. Ha sigut un plaer conèixer el Xavi fora de TikTok, també. Un plaer. El més sentimental. Ens ha agradat. Merci. Doncs res, ens veiem el dissabte que ve amb un altre Kids. Que vagi molt bé. Adéu, Fernes. Digues adéu. Adéu. Que vagi molt bé, guapis i guapes. Guapos.